Bon dia! Com està aquesta classe de l'esgrima? Estàu bé? Ui, mireu quin guai per aquí. Hola, llom! Bueno, avui vos duc un tutorial, d'acord? Un tutorial, si no sabeu el que és un vídeo que ensenya a fer alguna cosa, d'acord? Nosaltres, el tutorial d'aquest vídeo que vos duc avui, ve de cara a repassar el tema que varen començar abans de que tancassin les escoles, que és el tema dels nombres decimals, d'acord? Jo ara vos intentaré refrescar un poc la memòria de cara que la setmana que ve puguem fer exercicis relacionats amb el tema i així anem avançant un poquet si vos sembla bé, d'acord? Si sentiu renou és perquè en llamp està per aquí, ara veu aigua, després fa un badall, no passa res, estan tot bé. Bueno, vos mostro. Lo principal que hem de saber de nombres decimals, què és? Men qui se'n recorda. Ja veig un parell de mans aixecades. Lo més important és això d'aquí. Els nombres decimals tenen una coma decimal, d'acord? Nosaltres avui en dia, quan vareu fer vosaltres el treball aquest de nombres decimals, heu pogut observar que nombres decimals existeixen en el món i ens envolten més de lo que nosaltres ens pensam. Amb el nostre pes, en la nostra alçada, en la temperatura corporal, en la temperatura ambient, amb els preus, existeixen per tot. Per tant, és molt important conèixer-los i saber què són i com poden treballar amb ells. D'acord? Bé, la primera cosa que ens ha de quedar clara és les parts del nombre decimal, com vos he dit abans. El més important és que hi ha d'haver una coma decimal, sí o sí. Si no hi ha coma decimal, evidentment no és un nombre decimal. Els nombres que estan davant la coma, pertanyen a la part sencera del nombre. D'acord? Serien el que nosaltres venguéssim a dir els nostres nombres normals, tots els que no són decimals, d'acord? És a dir, que abans de la coma tenim la part sencera i després de la coma tenim la part decimal, d'acord? És bastant fàcil de recordar. Penseu, tres parts importants. La coma decimal, que evidentment ens indica que aquí ve un nombre decimal. Abans de la coma, davant de la coma, tenim la part sencera i després de la coma tenim la part decimal. Fins aquí, a tot ens ha quedat clar? Sí? Anem a veure. Aquí jo tinc 2,3. Sí? Però si tingués 1,4, la part sencera seria l'1, tindria la coma decimal i el 4 seria la part decimal. No el veurem? I si tingués 18,32? El 18, que seria el nombre davant de la coma, seria la part sencera, i el 32, que està darrere la coma, seria la part decimal. Ara vosaltres segur que ja m'agrada molt fer tallers a classe. Me fa molta pena no poder fer això amb vosaltres, però bueno, volen recordar del taller de la plastilina? Sí, que tenien la unitat de plastilina, que varen dividir en 10 parts i eren les dècimes! Molt bé! I després aquestes dècimes les van tornar a dividir en 10 parts més i van tenir les... Molt bé, les centèsimes. Perfecte. De moment, ens van quedar centèsimes, d'acord? I això vos explico amb aquest exemple, d'acord? Tenim dues unitats, perquè està davant de la coma són les unitats, que serien aquests dos kiwis. Un kiwi i un altre kiwi. Serien la part sencera, d'acord? I després, darrere la coma, tindrien la part decimal. Què vol dir aquesta part decimal? Aquesta part decimal vol dir que són parts de la unitat, sí? I en aquest cas són 3, i agafaria 1, 2 i 3. D'acord? És a dir, aquestes 3 parts formen part de la unitat, però són més petites, però això estan darrere la coma. Així com ho vàrem veure en el taller de matemàtiques amb els decimals en la plastilina. D'acord? Ens ha quedat clar, idò? Davant de la coma són dues unitats senceres, 1 i 2, part sencera. Darrere la coma són 3 dècimes, 1, 2 i 3. Ho veus? Espero que sí. Ho veus aquí, les 3 dècimes? Molt bé. Això ens ha quedat superclar, que sí? Super. I anem a passar a la següent part dels nombres decimals. Si això ja ho tenim claríssim, gir la pàgina i vos explico això d'aquí. Perdoneu, perquè ara tenen les mans un poc brutes. Vale. El més important, com vos he dit abans, és que tenim la coma decimal. Sí? Beníssim. Tot el que hi ha davant de la coma són els nombres que nosaltres coneixem
habitualment que no siguin decimals. Que tenim les unitats, les desenes, les centenes, les unitats de miler, desena de miler, ja sabeu, d'acord? I tot el que tenim darrere la coma, d'acord? Darrere són aquelles parts que evidentment pertanyen a nombres decimals, que són les dècimes, la centèsima i la mil·lèsima. Depenent de quin espai ocupin en el nombre, tindran la posició de dècima, de mil·lèsima o de centèsima, d'acord? Bàsicament, el que hem de tenir en compte és que els han posat en minúscula per poder diferenciar, perquè clar, si tenim una D majúscula, que són les desenes, no poden tenir la mateixa D que ens serveixi de dècimes, d'acord? Per tant, qualsevol nombre, ja sabeu, decimal, té la part sencera, on incloïn centenes, desenes, unitats de miler, el que sigui, i darrere la coma que teníem dècima, que vol dir que aquesta unitat està repartida en 10, centèsima, què vol dir centèsima? Si dècima vol dir que la unitat està repartida en 10, què voldrà dir centèsima? Tic-tac, tic-tac, tic. Exacte, que està repartida en 100. I mil·lèsima, que enguany encara no hi aprofundirem gaire, però bé, jo vos ho dic així, vosaltres ja ho sabeu l'any que ve, i li fes una sorpresa a la Cris. I la mil·lèsima, que seria que aquesta unitat estaria repartida en 1000. Una unitat, sí? Tenim, si la xapam en 10, què serien? Dècimes, molt bé. Si la xapam en 100, què serien? Centèsimes, molt bé. I si la xapam en 1000, què serien? Mil·lèsimes, superbé. Estic supercontenta, estàu a tope, molt bé. I continuem amb les operacions amb els nombres decimals, d'acord? Si vos en recordeu, varen començar comentant lo de la suma i la resta. Jo no sé fins a quin punt vos en recordeu, però bé, ara ho repassarem i així de cara a la propera setmana podrem fer més exercicis de decimals. Tant a la suma com a la resta. Qui se'n recorda d'allò que vos vaig dir que era importantíssim en recordar-se? Mem, tu? Molt bé! El que és importantíssim recordar és la coma decimal. Sí? La coma decimal ha d'estar alineadíssima, perfecta, tant a la suma com a la resta, perquè si no ens equivocarem. Per tant, nosaltres hem de col·locar els nombres tenint super en compte que la coma ha d'estar alineadíssima. D'acord? Feim la suma i la resta, perdó, m'he equivocat, feim la suma i la resta com nosaltres sabem i col·locam la coma en línia. És bastant fàcil, no és vera? Mireu aquí. A la suma, 6 més 2 són 8. 1 més 7 són 8. 4 més 9 són 13, m'enduc una. 3 més 1, 4. He posat els nombres amb el resultat i després col·loc la coma alineada. Jo vos recomano que el primer que faceu és col·locar la coma, així ja no se vos oblida. D'acord? La resta, el mateix. Hem fet una resta com nosaltres la sabem fer, però el primer que hem de tenir en compte és que la coma estigui alineadíssima. Per això és superimportant que intenteu col·locar els nombres el millor possible, d'acord? Com que a matemàtiques fem servir quadern de quadradets, és bastant més senzill fer-ho, que mos quedi recte, que no amb un quadern de ratxes o amb un fol en blanc. Però sobretot això, molt important que la coma decimal estigui supercentrada, superalineada. D'acord? Bueno, això ho vàrem veure a la classe. El que ara vos explicaré no ho vàrem veure, però jo sé que vosaltres ho entendreu, d'acord? Si hi ha qualque problema en què no ho heu entès, ja sabeu que la mamà, els papàs, qui sigui, m'envia un correu i ja us ho torno a explicar sense cap problema, sí? Vinga, anem a veure la multiplicació. La multiplicació, ai, que difícil serà la multiplicació. I vos dic, no serà gens complicat. Val? Jo aquí tenc una multiplicació normal de dos nombres decimals, que són 137,25 i 3,6. D'acord? Com se fan les multiplicacions en nombres decimals? S'ha d'alinear la coma tan bé com a les sumes o les restes? No, és més fàcil. Fem una multiplicació com nosaltres sabem, normal i corrent. Mos oblidem que hi ha coma decimal, d'acord? Per tant, jo col·loco els nombres i faig una multiplicació que vosaltres ja les teniu super, hiper, mega, ultra controladíssimes. Sí? Per tant, què fem? Col·locam els nombres i multiplicam. De moment mos oblidem de la coma decimal, d'acord? Nosaltres fem una multiplicació així com nosaltres sabem, cercant la taula, apuntant els que mos enduim i tot això, i quan tinguem el resultat de
de la multiplicació m'he de recordar que era una multiplicació en nombres decimals. I què faig? Molt senzill. Venc aquí i mir quants de nombres en total hi ha darrere de la coma. En aquest nombre 137,25 en tenc 2, sí? I en aquest número 3,6 en tenc 1. Per tant, jo compto quant de nombres tenc darrere de la coma en total. 1, 2 i 3. En tenc 3, que sí? Ha quedat clar? Tenc aquí 1, 2 i 3. 3 nombres. Me quedo amb aquests 3 nombres. I què faig? Jo que vos vaig dir, on tenen la coma els nombres que no tenen coma? Perquè tots en tenen. Malament no la posem. On la tenen? Abonament? Molt bé, aquí en el final. Mos imaginem que la tenen en el final del seu nombre, allà és la coma. Malament no la posem, d'acord? Per tant, nosaltres recordem que la coma la tenim aquí darrere. I hem comptat que hi havia 3 nombres darrere la coma decimal aquí dalt. Si no, ho tornem a mirar. 1, 2, 3. I doncs jo agafo la coma, almenys si així ho veig bé. Jo agafo la coma, aquesta que està aquí en el final, i faig 3 vots. 1, 2, 3, tiqui, tiqui. I aquí col·loco la coma. Ho veus? I el resultat me queda 494,1, 10 o 100, perquè ja sabeu que els nombres darrere, els zeros, perdó, darrere no interessen. Mos queda 494,100, d'acord? Ho heu entès? Simplement és això, comptar els nombres que hi ha darrere de la coma, quants n'hi ha, 1, 2 i 3, mos col·locam darrere en la coma aquesta que tenen tots els nombres i feim un vot, 2 vots, 3 vots, pam, i ja la tenim col·locada. Espero que vos hagi quedat clar. De totes maneres, ara farem un exemple aquí en directe de la multiplicació. Anem a posar que, per exemple, dividim, la faré curteta, perquè si no serà 36,2 per 2,7. D'acord? Tinc 36,2 per 2,7. D'acord? Vaig a fer la multiplicació. En un segon, 7 per 2 són 14, me'n duc una. Molt bé, jo ja he fet la multiplicació, d'acord? He multiplicat els dos nombres sense tenir en compte si tenen una coma o no la tenen. Val? Ara què faig? Jo ja sé que la coma sempre està aquí en el final, en els nombres que no la tenen així presencialment. Per tant, compto quant de nombres aquí dalt estan darrere de la coma. En tenc 1 i 2. Sí, ho veus? Aquí en tenc un i aquí en tenc un altre. 1 més 1, 2. Per tant, me col·loco aquí darrere. Sí, me col·loco darrere el nombre i faig 2 vots. 1 i 2, tuqui. I ja la tenc col·locada. Així és com se fan les multiplicacions amb els nombres decimals. Espero que vos hagi quedat clar. Jo sé que vosaltres ho haureu entès superbé perquè sou canela fina. Vos envio un beso molt fort, molt d'ànims, molta força i com vosaltres m'esteu enviant ja les cançons de català, tots junts ho aconseguirem. Vos enyor molt. Cuideu-vos molt. Adeu!